Es pot mantenir el desig sexual a llarg termini? Es pot mantenir el desig sexual a llarg termini sempre i quan, 1, entenguem que no serà cada dia i que el desig és oscil·lant com el clima i com pràcticament tot, com la salut, com la feina. 2, entenent que hi ha diferents tipus de desig i que el concepte que tenim de desig és molt acotat. Entenem per desig el que és desig primari, aquest desig vehiculat per hormones, més característic de parella nova, més característic de persona jove, més característic dels homes, perquè la influència de la testosterona és important. No vull dir que les dones no en tinguem, però és cert que conforme passen els anys, i especialment en parella estable, el desig primari tendeix a reduir-se i hem de validar i fer aflorar el desig secundari, és a dir, el desig reactiu. El desig en el que jo estic llegint un llibre, rentant els plats, tu apareixes amb el teu desig primari, m'apliques un estímul, el que sigui, en el nostre catàleg d'accions eròtiques i jo responc a aquell desig teu. Malgrat que jo en aquell moment, si em permeteu la paraula, no tenia un calentón, no? I 3, no existeix desig a llarg termini sense esforç. Però l'esforç trenca el rotllo, no? No. Aparentment. No, aquest és el tema. Jo crec que és una creença general d'homes i dones, aquesta idea de que el desig ha de ser totalment espontani. I això no és cert, i sobretot no és cert conforme passa el temps. Hi ha d'haver certa programació, certa predisposició. Hem de posar els elements a la taula perquè les coses succeeixin. Diu molt amb el meu gremi que la millor improvisació és la que es prepara. Doncs en sexualitat parlem d'espontaneïtat programada.